DJ Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit, Santi, i tots els amants de la música que ens veieu cada divendres. En especial, als que us interessa la música d'una manera més professional, tant a DJs com a usuaris que voleu saber més. Avui, participació número 46 a la Diari, amb la col·laboració del DJ Curator Jordi Carreras, novetats, notícies, i provarem una nova característica del software Serato, el Teams. Parlant de notícies, i en breu, que volem comentar que ha sortit una nova aplicació creada per Kathy Guetta, exdona del DJ del mateix cognom. Una app que és una aplicació de descàrrega gratuïta per a telèfons intel·ligents que ofereix als clients l'oportunitat de reservar entre més de 1.000 perfils de DJs seleccionats per professionals. Teniu aquí l'adreça per poder accedir i rebre informació. Un altre dels artistes o dueto són els Daft Punk, que celebren una carrera de gairebé 3 dècades a l'avantguàrdia de la música dance en l'àmbit mundial. Per primera vegada, la comunitat de TikTok podrà utilitzar l'increïble catàleg musical complet de Daft Punk a les seves creacions de vídeos i gaudir de continguts exclusius dels seus arxius, a part de filtres oficials del duo. Ara, si us sembla bé, escoltem i veiem la salutació d'un DJ de Lleida al seu lloc de treball. Y ahora sí quiero ver esas manos arriba. ¡Es el saludo a los DJs de Lleida! DJ Sacra, un bon professional a les nits de Lleida. Com he dit abans, m'agradaria mostrar una nova eina que ha integrat el software, el programari de DJs professionals, anomenat Serato, i és un sistema que es diu Teams. Un sistema que, com ara veureu, aconsegueix que una cançó coneguda, qualsevol cançó, tan actual com si és de fa molts anys, puguem treure la veu, podem treure els instruments, la base, el baix. Com veureu a continuació, ara sentirem una cançó que coneixeu tots, suposo, que és un clàssic. Doncs aquesta cançó, com veieu, té una sèrie d'instruments que nosaltres no podem separar en teoria. Però gràcies a aquest software, que no és el primer que fa el sistema Teams, sinó que hi ha un programa com el Virtual DJ ja anteriorment ja ho ha fet, per ara, amb la versió beta, perquè encara no és oficial i la poden provar els DJs que s'arrisquin a fer proves amb aquest sistema, veureu com podem agafar la cançó que sona i podem, en temps real, podem deixar sols la veu. Com veieu, és bastant increïble. En temps real podem agafar aquesta cançó i podem treure la veu o poder treure la base. Estem traient la veu, podem treure la base, la bateria. Podem deixar el baix. Podem tornar a posar la base. Podem treure la veu una altra vegada, la base sola, els instruments. És bastant increïble, com veieu, però no sols es pot fer amb cançons, com he dit abans, amb cançons actuals. Podem agafar un clàssic, per exemple, de l'Elvis, com aquest que està sonant. I com he dit abans, podem deixar sols la bateria. Podem posar el baix, la melodia i la veu. Podem deixar sols la veu, com veieu, el baix, la bateria. Bueno, ja veieu,
És increïble on ha arribat la tecnologia per poder agafar una cançó, un clàssic com és el de l'Elvis, i poder treure la veu, el baix, i podem fer moltes cosetes bastant increïbles amb qualsevol cançó, i en temps real és una eina que per als DJs ens aportarà molts efectes, moltes sessions més dinàmiques, més divertides, més completes, i que trobem que és superinteressant. I ara, si voleu, anem amb una altra novetat, una novetat dels que sentirem aquesta nit, que és la nova de Gabri Ponte. Gabri Ponte i Sash, Never Be Alone. De l'italià Gabri Ponte, anem a veure el DJ curator Jordi Carreras analitzant una cançó. Siempre es un reto, un nuevo Show Me the Sample, rescatar esas muestras que han ayudado a crear y hacer nuevas producciones. Por ejemplo, el tema, hoy nos iremos de 1980 al 2001. Pues el tema del 2001, hombre, hoy es fácil, es un reto fácil, ¿eh? Porque es un sampling de 4 compases. Es decir que, digo fácil porque cuando los autores de la canción ponen por cortesía o anuncian en los créditos que aparece un sample original del tema tal, entonces ahí se recrean, igual que pasó con el Mojo y el Lady, que pusieron en los créditos que era un sampling o un sample de los Chic. En este caso pasa lo mismo. Nos vamos a 1980 para crear un tema 21 años después de una gran artista de la Black Music. Vamos a escuchar primero el tema de 1980. Suena así el original. Hold me, hold me, caress me.
Esta voz es de Luther Vandross, que en aquel momento era el vocalista de una formación que se llama Change. Estoy hablando de un tema que se llama The Glow of Love, de 1980. Si nos vamos al principio de la canción, los cuatro primeros compases del inicio de la canción sirven, y es el sample, es la muestra que sirve para hacer una producción en el 2001. Vamos al principio del track y escuchamos. Hasta aquí. Son cuatro compases. Vamos a la pista de abajo, silenciamos esta y escuchamos el sampling. Aquí repetimos y se hace un loop totalmente de esta parte inicial del The Glow of Love de los Change. Evidentemente, los productores del 2001 cogieron este sampling como base musical y le añadieron guitarritas nuevas encima, le añadieron percusión súper bien comprimida, súper bien producida, porque los dos son unos astros del R&B y del New Jack Swing, como Jimmy Jam y Terry Lewis. Os voy a poner un trocito de la canción por la mitad del 2001. No sé si te ha sonado la voz, pero es Janet Jackson. El tema All For You. Y empieza así la canción, para que hagas un poco la idea, empieza así. Aquí entra la base, producida por ellos. Abro el sampler, cierro el original, hablo del 2001. Y aquí empieza el vocal de Janet Jackson. Repito, vamos a hacer la cuenta de atrás. 3, 2, 1. Janet Jackson, Change. Bueno, pues este sample del The Glow of Love, The Change, puesto como base importante del tema de Janet Jackson, es brutal. Aquí está. Tema del 2001, All For You, de Janet Jackson, con la producción de Jimmy Jam y Terry Lewis. Y ahora te estoy enseñando la galleta del disco. En ese recuadrito de color rojo, ahí pone que aparece el sample original del The Glow of Love, The Change. Un tema que también ha sido sampleado por otros artistas como Fats and Small, por ejemplo. Bueno, pues nos hemos ido de 1980 con The Glow of Love, The Change, con la voz del magnífico Luther Vandross, a 2001 con Janet Jackson y su All For You. Show me the sample. Edit. 4, 3, 2, 1. Yes.
Griffin va unir forces amb la cantant i compositora nord-americana Tinashe per una nova cançó, Scandalous. La cançó apareix al seu proper àlbum Alive, que s'espera que es publiquin a finals d'any. Just saying, your silhouette on the wall. I think I like the game you're playing. You're something irresistible. Every move you're making, your lips so kissable. Rhythm got my heart saying, ooh, la la. We'll be right back.
dia més hem volgut donar la nota musical a Lleida TV. La setmana vinent tornarem amb els continguts habituals i alguna coseta més. Aquesta setmana s'inaugura un local nou a Lleida, un local que es diu Memory, en el que m'han donat l'oportunitat de ser DJ de l'opening, nova sala on es podrà gaudir d'una alternativa musical i espais amb diferents serveis. Us convido a visitar-nos tant avui divendres, com demà dissabte, per sentir bona música. Nosaltres tornem divendres vinent, com sempre, aquí a Lleida TV, els DJs de Lleida. Gràcies, un dia més. Adeu. DJ Lleida, amb Manel López, Mamomo.